Tengo una amiga que tengo que contar lo que le pasa. Veo que la tienen un poco abandonada, porque yo cojo, me voy a su casa, pico y veo que la dejan hasta encerrada en su casa. Y yo la llamo y la vuelvo a llamar a ver si ella me responde y me dice: no te puedo abrir, me han dejado encerrada. El fenomen dels maltractaments és un fenomen que no està visibilitzat a la nostra societat i llavors, en aquest sentit, portem molts anys començant els professionals a parlar sobre el tema i Creu Roja dona un pas endavant per fer una actuació més directa amb un projecte nou que tracta sobre el maltractament a les persones grans i sobretot sobre la cultura del bon tracte. Yo fui una mañana que me abrió por casualidad y me metí en la cocina y vi que allí no había comida ni nada. En quant a quin és el tipus de violència que s'exerceix contra les persones grans en el si de les famílies, bàsicament el que és una violència, hi ha violència física, també hi ha molta violència psicològica, hi ha abús financer econòmic, hi ha explotació econòmica i també hi ha violència per negligència o per omissió. Sovintment les persones grans que pateixen maltractaments no solen demanar ni ajuda ni solen denunciar aquesta situació. Perquè el que nosaltres hem evidenciat és que normalment el presumpte maltractador és una persona que viu molt a prop del seu entorn i moltes vegades és un familiar molt proper a la persona gran. Envellir no és res negatiu, sinó tot el contrari. És un fet positiu que hem aconseguit a la nostra societat, i que el que hauríem de fer és conèixer a totes les franges d'edat, des dels més petits fins als més grans, conèixer què suposa envellir, quines són les limitacions que pot portar l'envellir, però també conèixer quines són les grans aportacions que en pot portar l'envelliment, com pot ser l'experiència, el coneixement. Hi ha un tipus d'activitat que fem directament amb les persones grans, tant amb les persones que han patit maltractaments, com també amb les persones que tenen risc o estan preocupats per conèixer millor el fenomen, per tal que siguin més fortes i que puguin protegir les altres. Hi ha una sèrie d'accions, per exemple, de capacitació, on expliquem molt bé quins són els seus drets, com protegir-se i com actuar davant del maltractament. També fem xerrades més individuals, però per una altra banda, quan detectem maltractaments en persones grans, ja es fa una acció més individualitzada, amb recolzament moltes vegades del voluntari, si fa falta una mediació per part de tècnics i on es fa tot aquest recolzament més individual a l'acció més grupal que puguem fer. Un ciutadà, quan detecta que hi ha possible situació de maltractament contra una persona gran, el que ha de fer és adreçar-se a qualsevol comissaria del cos de Mossos d'Esquadra. I el grup d'atenció a la víctima el que fa és saber si realment en aquell domicili hi ha una situació delictiva, una situació de maltractament o no hi és. Amb la Creu Roja treballem constantment a tot el territori, arreu de Catalunya, amb temes de prevenció, amb temes de xerrades, fem formació, ells ens fan formació a nosaltres i per tant del que es tracta és de fer camí plegats per tal que tothom vagi a una en contra del maltractament a les persones grans. El maltractament a les persones grans es parla poc, segurament perquè som poc conscients del que suposa una persona gran patir maltractaments, com ho viu. Hem d'intentar ser empàtics, d'intentar posar-nos a la pell de l'altre i per veure com se sent, qui l'afecta, quines són les conseqüències de patir aquest maltractament.